Vull recomanar-vos una novel·la de viatges, es diu Rodamón, una volta al món en bicicleta, de Xavi Narro, exguionista de l'APM. Xavi Narro explica el seu viatge al món en bicicleta durant 15 mesos. Segons la seva xicota, és com l'última bogeria abans de fer-se gran, i és que, de fet, ell va decidir que faria aquesta volta al món en bicicleta quan era petit. Va decidir que quan fes 30 anys ho deixaria tot per agafar la bici i fer la volta. De fet, quan fa 30 anys, deixa una feina exitosa a l'APM, de viure en parella, els amics, la família, i fa aquesta petita bogeria que li serveix a més també per començar la seva professió d'escriptor. Durant el viatge li passa de tot. Són 15 mesos en bicicleta, 40.000 quilòmetres, 35 països. Clar, ell surt de Barcelona, de plaça Catalunya, i creua Europa, que vas veient com canvia. Arriba a Àsia i no recorre els puestos turístics. Després a Austràlia, on no tenen cultura de bicicleta, li llencen ampolles des del cotxe. Viatja cap a Amèrica del Sud, on se n'adona que ser blanc obre les portes, i un cop a Amèrica descriu Nova Orleans d'una manera molt bonica. Viatja després en avió fins a Amèrica del Nord i després va al sud d'Espanya fins a arribar una altra volta a plaça Catalunya. La novel·la toca diferents gèneres narratius. A vegades estem davant d'una narració èpica per les característiques del viatge. També té tocs de romanticisme per la seva relació a distància amb la Cris, la seva parella, i també trobem sàtira. Aquest llibre pertany al Fons Especial de Coneixement i Esport de la Biblioteca Districte 5 de Terrassa. Bé, espero que aquest llibre us agradi i emocioni tant com em va agradar i emocionar a mi.